Els efectes de la pandèmia del coronavirus arriben aquests dies a tots els racons. També empreses com aquesta, el polígon de Maó, dedicades a la neteja integral i al manteniment de cases i oficines. La insistència d'algunes comunitats de propietaris els ha dut aquests dies a multiplicar per dos les sortides per netejar les escales i els espais comuns d'alguns blocs de pisos. La importància es posa en poms, baranes i ascensors. Nos han pedido que dentro del horario se hiciera en dos días de la semana, pues suben tal vez media hora más o una hora más, pero se ha pedido que se dedique más a la desinfección. L'empresa continua donant servei a clients que continuen fent feina de portes endins, tot i que el ritme de treball s'ha alentit molt. En el cas de les oficines, la consigna ha canviat. Ja no es tracta de netejar, sinó de desinfectar. On sí que s'ha notat la davallada i molt ha estat en els serveis als domicilis particulars. Ahora la gente está en sus casas y ya no quieren el servicio de limpieza, entonces eso ha caído casi un 80%. La neteja dels autobusos que cobreixen les línies de transport públic també ha canviat. S'empren productes més forts per desinfectar-los. Y en eso sí se ha incentivado muchísimo la limpieza, pues, de todas las los asientos, de todos los aluminios, de todo. El daltabaix provocat pel coronavirus al sector turístic s'ha endut també tots els clients del sector del lloguer vacacional de l'empresa, que haurà d'esperar, com tots, la temporada que ve.